Aquí, al Museu Nacional d'Art de Catalunya, es conserven diferents elements originals d'alguns edificis d'Antoni Gaudí. Hi trobem reixes, peces de mobiliari, vitralls, paviments, tiradors i portes. Moltes portes. De totes elles, m'interessa especialment aquesta, que prové de la Casa Batlló. Quan es parla de la Casa Batlló, sempre es fa referència al món submarí. La decoració interior sembla inspirada en les imatges que apareixien en les novel·les de Jules Verne de l'època. I alguns detalls de l'arquitectura semblen extrets directament de l'observació d'animals i plantes aquàtiques. Fixeu-vos com aquí, a la part baixa de la porta, hi ha uns forats que es poden obrir i tancar per deixar passar l'aire, com si fossin les brànquies d'un peix. Ara bé, la pregunta que ens hem de fer és aquesta. La Casa Batlló té brànquies perquè la seva decoració està inspirada en el món marí? O té brànquies perquè és un edifici que respira? Benvinguts a Gaudí, l'arquitecte. Respirar és imprescindible per viure. Si l'aire de l'exterior no entra a l'interior del nostre cos i arriba als pulmons per ser expulsat després, ens morim. Tots coneixeu la façana de la Casa Batlló, però potser no us heu fixat en aquests orificis que hi ha a la fusteria. És per aquí per on l'edifici respira. Tant a la part baixa com a la part alta d'aquesta tribuna, Gaudí ha col·locat uns mecanismes que es poden obrir i tancar per deixar entrar l'aire a voluntat. Les normatives actuals d'edificació obliguen a garantir un pas mínim d'aire fresc en tota nova construcció. Una preocupació que Gaudí ja tenia i aplicava als seus edificis fa més de 100 anys. Perquè la ventilació de la casa sigui eficient, aquest aire fresc que ha entrat per la façana ha de poder recórrer totes les estances abans de sortir. Perquè això succeeixi també quan les portes estan tancades, cada una d'elles té un sistema per deixar passar l'aire. Com si d'un gran animal es tractés, tota la Casa Batlló està plena d'orificis, vàlvules i brànquies que permeten el pas de l'aire, la respiració constant de l'arquitectura. L'aire travessa cada una de les habitacions i finalment arriba aquí, on a través d'aquestes pales oscil·lants surt al pati interior, on és aspirat cap al cel. El pati interior de la Casa Batlló és un espai exterior cobert, on l'aire fresc del carrer entra per la planta baixa i surt per la coberta. Això afavoreix la ventilació constant d'aquest espai, arrossegant amb ell l'aire viciat dels pisos. És un sistema en depressió. Sempre s'expulsa l'aire per la part alta i sempre entra aire fresc per la façana. A les golfes, Gaudí va dissenyar aquesta paret transpirable, que agafa l'aire de l'exterior i el porta als safaretjos que hi havia a la finca, a través d'aquestes finestres. Així es generava un corrent d'aire constant que permetia assecar la roba durant tot l'any protegida de la pluja. A la Casa Batlló, la decoració i la simbologia poden estar inspirades en el món submarí, però aquesta mai és una decoració purament teatral. Les formes tenen sempre un sentit i un ús. El que no sabem mai amb Gaudí és què va ser abans, si l'ou o la gallina. Dit d'una altra manera, la Casa Batlló té brànquies perquè està inspirada en el món submarí o té brànquies perquè és un edifici que respira? Què va ser primer en el procés de disseny d'aquest edifici? La inspiració marina o la necessitat de respirar? La resposta bona és les dues. Com passa amb l'ou i la gallina, no es pot explicar l'un sense l'altre. Amb Gaudí sempre hi ha lectures simbòliques molt potents que semblen l'origen de la forma construïda, però alhora, darrere seu,
sempre hi trobem uns criteris funcionals i constructius que semblen la veritable raó de ser d'aquesta arquitectura. Si llegiu sobre la Casa Batlló o escolteu l'audioguia, segur que en algun moment es dirà que aquest pati recrea la visió del fons del mar. Ara bé, la disposició dels colors, el blanc i el blau de les rajoles, són exactament la contrària que trobem quan ens capbussem a l'aigua. Al mar, com més baixem, més fosc és i més intens és el color blau. En canvi, quan mirem cap amunt, la superfície de l'aigua és blanca, perquè al cel hi ha el sol. Aquí, a la Casa Batlló, és al revés. La part alta és la més fosca, té el blau més intens i a mesura que baixem es torna un blau cel, que acaba completament blanc a la planta baixa. Per què, si Gaudí volia imitar el fons marí, ha invertit els colors de l'aigua? L'explicació la trobem en motius funcionals, per garantir que la llum arribi amb les millors condicions a cada una de les plantes. A la part alta, just a sota la claraboia, hi ha molta llum, tanta que si hagués col·locat aquí les rajoles blanques, com passa al mar, el reflex ens molestaria la vista. On hi ha més llum, hi posa el blau més fosc. A mesura que baixem, gradualment va passant a un blau més clar, fins a arribar al blanc. Si les parets de la part baixa fossin de color blau fosc, com passa al fons del mar, no tindríem aquesta lluminositat. El color de les rajoles ajuda a reflectir la llum natural, però la forma de l'arquitectura és clau per garantir que la llum natural arribi a gairebé totes les estances. Amb la seva característica llibertat formal, Gaudí desplaça una habitació cap enfora perquè la llum pugui entrar directament pel sostre. També deforma la geometria de les finestres per recollir i conduir la llum cap a l'interior. Amb aquests mecanismes aconsegueix que la llum natural arribi fins a l'últim racó de la casa, també al soterrani, on hi havia les zones de servei i les cuines. Fins i tot la porteria té una claraboia per rebre la llum del sol. La bellesa d'aquesta arquitectura ens fascina i ens convida a somiar, transportant-nos a un món meravellós, que pot anar de les novel·les de Jules Verne fins a la investigació científica de les formes animals. Però amb Gaudí, igual com succeeix en la natura, amb les brànquies dels peixos, la forma de les amebes o la geometria de les potes dels pops, tot té un sentit i una raó de ser. També la bellesa. En aquesta arquitectura, res és perquè sí. Hi ha dues maneres d'estar al món, a l'exterior, exposats a la intempèrie, o a l'interior, protegits en una construcció humana. O estàs a dins o estàs a fora. Gaudí sabia que la forma de l'arquitectura determina com es produeix la relació entre aquests dos àmbits. Els seus edificis sempre tenen una seqüència d'accés molt clara, que t'acompanya en la transició física i mental que has de fer des del carrer fins al dormitori, és a dir, des d'allò públic fins a allò més privat. A l'interior dels seus edificis sempre hi ha espais tancats en si mateixos, com mons autònoms, del que un no en voldria sortir. Però també hi ha uns espais que es situen en el límit entre l'interior i l'exterior, uns espais que estan entremig, ni dintre ni fora. Benvinguts a Gaudí, l'arquitecte. El Palau Güell és l'edifici que en la seva morfologia ens deixa clar des del primer moment el que significa estar a dins o a fora d'una construcció. Nosaltres ara som fora, al carrer. Quan el 1884 Eusebi Güell va decidir que en aquest solar hi construiria el seu palau, aquest no era un dels millors carrers de Barcelona. Al contrari, segons algunes descripcions de l'època, aquest carrer a la nit podia arribar a ser conflictiu. Potser per això, quan mirem la seva façana, tenim la sensació d'estar davant d'un castell o una fortalesa en la que imaginem un passat gloriós. Però en realitat som davant d'un palau burgès de finals del segle XIX. La seva façana és com una muralla que amaga, o millor, protegeix un tresor,
un tresor que s'amaga en el seu interior. Com tota fortalesa, el Palau Güell també té una talaia. Fixeu-vos on es podia col·locar el vigilant per controlar l'estat del carrer. Des d'aquesta gàbia, el porter dels Güell podia controlar el carrer des d'una posició segura, abans de donar ordre perquè obrissin la porta. La primera sorpresa quan entrem és que el carrer ha entrat per la porta amb nosaltres. Gaudí, però, ha tingut la delicadesa de canviar les llambordes de pedra del carrer per llambordes de fusta, per evitar, en lo possible, el soroll dels cavalls. Aquesta escala recollia directament els convidats del carruatge. I aquí començava l'espectacle. Som al Saló Central. Aquest és l'espai simbòlic i representatiu per excel·lència del Palau. Aquí, la família Güell rebia els seus convidats, en una sèrie d'actes de la més variada naturalesa. Però els convidats, al seu temps, quan entraven al Palau, rebien la imatge que els Güells volien donar de si mateixos, la imatge que Gaudí havia construït per ells, aquesta imatge. Aquesta sala és el cor del Palau Güell. Tot l'edifici s'organitza al voltant d'aquest gran buit, un espai a triple alçada que travessa totes les plantes habitades del Palau i funciona com el pati d'un claustre, entorn del qual s'organitzen totes les estances. Aquest espai va ser un dels escenaris principals de la vida social de la Barcelona de finals del segle XIX, testimoni de tot tipus d'esdeveniments, des de festes mundanes a celebracions litúrgiques, passant, evidentment, pels molts concerts que s'hi oferien. Tota aquesta activitat social i representativa que es donava en aquest saló, podia haver-hi algun membre de la família que volgués seguir-la en un segon pla, des de la seva habitació. O, per exemple, espiar quin era el millor moment per baixar i aparèixer a la sala. Aquest és el pati central de la casa. Dic pati perquè, tot i que aquest no és un espai a cel obert, si us fixeu, al sostre hi ha un cel estrellat. Aquest és un palau tancat en si mateix, en la seva vida interior. L'arquitectura organitza l'activitat al voltant d'aquest gran buit. Amb les seves façanes es protegeix de les mirades curioses de l'exterior. Aquesta era una voluntat del client, i l'arquitecte hi va donar resposta. Per veure com Gaudí resol la interacció entre el món privat interior d'una llar i el món exterior públic del carrer, ens hem de traslladar a la Pedrera. Ens trobem a Passeig de Gràcia, el carrer per excel·lència de la Barcelona de principis del segle XX, el lloc on passejar, mirar i ser vist, l'indret de l'exhibició social. Quan Pere Milà i Rosario Segimon van impulsar la construcció d'aquest nou edifici, en aquesta impressionant cantonada, no tenien cap voluntat d'amagar-se. La façana parlava dels seus propietaris i la gent que passejava pel carrer parlava d'aquesta façana. La Pedrera és una de les obres icòniques de Gaudí, una de les imatges imprescindibles de Barcelona, però alhora és també un dels millors blocs d'habitatges del segle XX, el segle de l'arquitectura moderna. Quan creuem el porxo d'entrada, el pati fa aixecar la nostra mirada. Aquest gran buit serveix per organitzar la distribució de les plantes i donar llum i ventilació fins a l'últim racó de cada casa. Als pisos s'hi accedia amb ascensor o per una escala de servei. Quan sortim de l'ascensor, apareixem a un rebedor amb llum natural, una cosa excepcional que no passa a gairebé cap edifici del món, però amb els vidres blancs per no veure la intimitat dels veïns. La porta d'entrada dona pas a aquest passadís distribuïdor que gira seguint la forma del pati. Des d'aquest espai pots anar a cada una de les habitacions, a la sala d'estar, a la cuina i als banys. La vida de l'habitatge passa entorn a aquest espai, sempre il·luminat amb llum natural.
Les estances principals donen al carrer, mentre els altres dormitoris donen al pati interior. Com en tot pati d'illa, des d'aquí pots veure els pisos veïns, però en totes les cases hi ha moments on un es vol protegir de la mirada dels altres. Per exemple, al matí. Anem a suposar que ens acabem de llevar i tenim totes les persianes abaixades. El primer que fem al sortir del llit és aixecar una persiana. Però clar, al fer-ho, el primer que veu el veí és la part de baix del nostre pijama. Fins que no has pujat completament la persiana, no t'adones que el veí està a l'altre costat mirant l'espectacle. Gaudí resol aquest problema domèstic d'una manera molt enginyosa. Va col·locar dues persianes. Si és al matí i volem llum natural a casa però que no ens vegin els veïns, podem obrir només la superior. Gaudí ha dissenyat amb molta cura tots els elements d'aquesta finestra per adaptar-se a les diferents situacions del dia. Per anar d'un costat a l'altre, la vida passa entorn al món màgic que Gaudí va crear pels habitants d'aquestes cases. Aquest era el funcionament dels pisos de lloguer. Els Milà, però, vivien al pis principal, on malauradament no s'ha conservat la distribució original de Gaudí. Al Museu Nacional d'Art de Catalunya es conserva el moble distribuïdor d'aquesta casa. I aquesta extraordinària peça ens pot donar una idea de com devia ser aquest interior únic. El moble és alhora un banc, un armari, un arrambador, serveix de vitrina o lleixa per objectes i és el vestíbul distribuïdor, amb diferents portes integrades que donaven accés a diverses estàncies. De la distribució d'aquest pis principal no en queda res, però es manté intacte el balcó amb el que els Milà, des de casa seva, es relacionaven amb el carrer, amb el Passeig de Gràcia. Aquest balcó terrassa de la Pedrera és l'exemple perfecte d'un espai intermig, el lloc on l'interior de la casa es relaciona amb el carrer. Aquesta lava líquida que diuen que cau per la façana agafa la forma concreta que l'arquitecte vol. A vegades surt cap enfora per protegir les finestres i els balcons, i a vegades es retrau per deixar passar la llum, o obre forats, com aquest cas, perquè la llum arribi a les plantes inferiors. Les formes d'aquesta arquitectura mai són gratuïtes. Allà on Gaudí vol, la pedra, com si fos una massa tova, es deforma per generar, per exemple, un banc. Aquest és el millor seient per veure la vida urbana de la Barcelona de principis de segle. Des d'aquí puc veure el carrer, a través de les branes que va dissenyar Jujol, però des del carrer no em poden veure a mi. Un detall important és que el nivell del balcó es troba per sota del nivell interior del pis. Això ho feia Gaudí en gairebé tots els seus edificis. I ho feia per dos motius. Al tenir aquest nivell més baix, s'assegurava que l'aigua no entrés per la porta. I alhora permetia la visió des de l'interior cap al carrer sense que li molestés la brana. Aquest balcó és un marc tribuna sobre Passeig de Gràcia, on passaven coses tan interessants com la Casa Batlló. Aquí, per la família Batlló, Gaudí va transformar completament una finca existent, explorant al màxim les possibilitats creatives que li oferia treballar sobre una estructura ja construïda. Com a la Pedrera, les plantes superiors es van destinar a lloguer, mentre que els Batlló es van quedar amb la planta noble, el principal. Per accedir al seu habitatge, la família disposava d'una entrada pròpia, independent de la resta, amb una espectacular escala que permetia accedir directament a la seva planta. La sensació d'haver entrat en una cova primigènia és absoluta. Els terres, les parets i els sostres estan decorats fins a l'últim detall.
Som en un interior màgic, ple de llocs on estar, racons per seure i superfícies que et conviden a tocar i admirar. Som dins l'univers que Gaudí va crear pels Batlló. A la sala principal, on es podia fer un ball, una tertúlia o una missa, Gaudí va dissenyar aquesta tribuna que permet regular la relació de l'interior amb l'exterior. Aquest és clarament un espai interior. Aquí no hi ha terrasses i balcons que ens permetin estar a dintre i a fora alhora. Però aquest interior, tancat en ell mateix, es pot convertir en una terrassa mirador. Més enllà de les formes extraordinàries i sensuals d'aquestes fusteries, en el seu interior s'amaga un enginyós sistema de guies que permet aixecar completament totes les finestres sense que quedi cap muntant vertical al mig. Les finestres desapareixen cap amunt i la sala d'estar es converteix en una gran terrassa coberta. Un lloc on estar i gaudir de l'interior de la llar i alhora de la vida urbana del carrer. Perdoneu el meu entusiasme, però davant solucions com aquesta em venen ganes d'aplaudir. Deixem el Passeig de Gràcia i pugem amunt, cap a la zona alta de la ciutat, per veure com Gaudí va explorar les relacions de la casa amb la natura circumdant. La Casa Vicenç era una casa d'estiueig, un lloc pensat i dissenyat per descansar i gaudir de la natura que hi havia al seu voltant. La parcel·la original era més gran que l'actual i al jardí hi destacava una impressionant cascada artificial, avui desapareguda. Ens trobem en una obra on la connexió entre l'interior de la llar i l'exterior era essencial. Des de l'interior, la casa es volia relacionar amb les plantes, els arbres, l'aigua i el sol. Fixeu-vos en l'inscripció que hi ha a la façana. Sol solet, vine'm a veure. A l'interior de la casa hi ha espais tancats en si mateixos, com l'espectacular fumador, una sala completament decorada que ens transporta a un món oníric i autònom. I també hi ha sales on no sabríem dir si ens trobem a l'interior de la llar o a l'exterior del jardí. Ara som a la sala d'estar menjador, l'estança principal on fer vida, i aquí Gaudí ha dissenyat un espai doble, comunicat per aquestes dues grans balconeres. La natura ha entrat de forma artificial en aquest interior, amb les fulles d'heura dels esgrafiats i les branques d'olivera del sostre. Fins i tot els ocells pintats ens venen a veure. Si creuem una de les dues portes, entrem, o millor, sortim a la sala d'estar exterior. Aquí també som sota un sostre i tenim unes parets que ens protegeixen, aquests panells mòbils que permeten regular el pas de la llum i la ventilació. Som en un interior situat a l'exterior. Aquí el contacte amb el jardí és directe. Gaudí ens ha portat fins i tot la màgia de l'aigua, caient per aquesta teranyina. El clapoteig de les gotes caient i la frescor de l'aire que creua aquesta cascada fan d'aquest un lloc únic. És l'espai que volem en tota casa d'estiueig. Gaudí ha dissenyat amb molta cura les finestres i reixes d'aquesta sala, que s'han de poder tancar quan els propietaris no hi són, per facilitar la comunicació del dintre amb el fora, permetent la continuïtat del paviment, quan les fusteries estan tancades i l'interior i l'exterior es confonen. Al pis superior, sobre la sala d'estar, hi ha els dormitoris principals, que donen directament a una àmplia terrassa mirador, situada sobre la tribuna.
Per sortir a l'exterior, aquí també hem de baixar uns graons, i això permet la vista lliure dels arbres del jardí quan un està estirat al llit, ja que la barana perimetral queda per sota de la vista. Si la tribuna de la planta baixa és l'espai fresc i ombrívol ideal pels mesos de més calor, aquesta terrassa del pis superior és el lloc perfecte per prendre el sol o conversar sota les estrelles. A l'arquitectura de Gaudí, les finestres, les tribunes, les galeries, els festejadors, les terrasses i els balcons són treballats fins a l'últim detall per treure'n les màximes prestacions amb els mitjans de què disposa en cada cas. A la cantonada d'aquesta habitació, Gaudí ha creat aquest espai que té la dimensió reduïda d'un balcó, però és molt més que això. Al baixar el nivell del terra i col·locar els 3 bancs que fan a l'hora de brana, Gaudí ha creat una petita habitació exterior, que gràcies a les persianes permet controlar la llum i les vistes. Aquest és un lloc on està, un espai entremig, on gaudir de l'exterior i l'interior alhora. Una arquitectura pensada i dissenyada amb un objectiu, crear el millor espai possible. Així és sempre en Gaudí, on res és perquè sí. L'aigua és un element clau en el disseny de qualsevol edifici. L'aigua de pluja, evidentment, que cau del cel i s'ha de recollir i conduir per la coberta i per la façana de l'edifici. Però també l'aigua corrent, que surt quan obrim l'aixeta per omplir un got com aquest. Quan es van començar a construir els primers blocs de pisos en alçada, la xarxa d'aigua corrent no tenia prou pressió per arribar a les plantes més altes. I quan el veí de l'àtic obria l'aixeta, l'aigua li arribava en comptagotes. Per solucionar-ho, es col·locava un dipòsit d'aigua a sobre la coberta. Aquest s'omplia gota a gota, i quan el veí de l'àtic obria l'aixeta, l'aigua li queia directament del dipòsit. Aquí, al Museu Nacional, es conserva una fotografia de Nova York on veiem a les cobertes els característics dipòsits d'aigua, aixecats sobre una estructura metàl·lica. Perquè funcionin realment bé, els dipòsits s'han de col·locar així, elevats uns metres per sobre de l'última planta habitada, per garantir que l'aigua tingui una caiguda per gravetat suficient per generar a l'àtic la pressió adequada, per exemple, per dutxar-se. Per entendre quina relació hi ha entre aquesta fotografia de Nova York i l'arquitectura de Gaudí, o veure com els camins de l'aigua determinen la forma dels seus edificis, ens hem de traslladar a Passeig de Gràcia. Benvinguts a Gaudí, l'arquitecte. Quan a principis del segle XX Gaudí rep l'encàrrec de construir aquest edifici al Passeig de Gràcia, els blocs de pisos ja començaven a incorporar la comoditat i el confort que oferien la calefacció centralitzada i l'aigua corrent per a cada una de les seves plantes. La calefacció s'aconseguia amb les calderes que hi havia a la planta soterrani, que necessitaven de moltes xemeneies a la coberta. Perquè l'aigua corrent arribés a cada un dels pisos amb prou pressió, era imprescindible, com hem vist abans, situar dipòsits acumuladors a sobre de l'edifici. Per dimensions es necessitaven 6 dipòsits. Fixeu-vos on els col·loca Gaudí. En el punt més alt possible, sobre les escales, a varis metres per sobre del nivell de l'última planta habitada. Si intentem imaginar com seria la pedrera si Gaudí hagués deixat vistos els dipòsits d'aigua sobre unes simples estructures metàl·liques, la imatge s'assemblaria força a la fotografia de Nova York que acabem de veure. Gaudí afronta tots aquests requeriments tècnics i funcionals i els resol amb una forma unitària que li serveix, a més, per crear l'espai de les golfes. Una topografia artificial col·locada a sobre l'edifici. Una forma bella, simbòlica i funcional, la coberta de la pedrera. D'aquest terrat impressionant se n'han fet múltiples interpretacions, des de lectures simbòliques que veuen en aquestes formes evocacions de la muntanya de Montserrat, fins a al·lusions literàries que ens portarien a les Metamorfosis d'Ovid o al Hamlet de Shakespeare. La potència plàstica d'aquesta coberta és tan gran que admet, sense despentinar-se, totes les lectures. Ara bé, l'origen de la forma, el que explica la presència de tots aquests elements extraordinaris,
És la voluntat de resoldre i unificar en una única forma tots els requeriments tècnics i funcionals que necessita l'edifici. Veiem-ho pas a pas. Per una banda, la forma ondulada de la coberta permet conduir i recollir l'aigua de pluja, evitant que s'estanqui, el temps que crea aquestes magnífiques terrasses mirador. Els famosos soldats de les xemeneies donen sortida al fum de les calderes, mentre atrauen la mirada i les càmeres de centenars de turistes cada dia. El vent que travessa aquestes impressionants estructures foradades xucla l'aire de les golfes inferiors, creant una ventilació natural constant. L'anomenat camí de ronda, de romàntiques evocacions, no deixa de ser un gran canaló de manteniment que recull l'aigua de pluja i permet netejar els baixants quan hi ha una obturació. Els badalots de sortida de les escales són els punts més elevats d'aquesta coberta. Sobre cada un d'ells, Gaudí ha col·locat un dipòsit d'aigua. La posició de les escales ve determinada per la necessitat dels dipòsits. Gaudí reparteix estratègicament 6 dipòsits per garantir la correcta distribució de l'aigua en els pisos inferiors. No feien falta 6 escales per pujar a la coberta. Amb una o dues era suficient, però en canvi sí eren imprescindibles els 6 dipòsits d'aigua. L'aigua és l'element clau que determina la forma d'aquesta coberta. L'aigua de pluja, que s'ha de recollir i conduir, i també l'aigua dels dipòsits, que s'ha d'emmagatzemar i distribuir. La poesia d'aquesta coberta es sustenta en raons pràctiques. Anem a veure ara com l'aigua va donar forma a la façana de la Casa Batlló. La façana de la Casa Batlló és, sens dubte, una de les imatges més icòniques de l'arquitectura d'Antoni Gaudí. De la planta baixa fins a la coberta és un manifest de pura creativitat. Ara bé, com va dissenyar aquestes formes que ens captiven? Quin és l'origen d'aquesta meravella? Com sempre succeeix amb Gaudí, són molts els arguments que es poden esgrimir per explicar el disseny d'aquesta façana, però n'hi ha un que sembla determinant: l'aigua de pluja. Quan mires la façana pensant en els recorreguts que ha de fer l'aigua quan plou, t'adones que l'edifici no és un gran pastís de nata fonent-se al sol, tal com va aparèixer en algunes caricatures de l'època, ni tampoc és el somni delirant d'una arquitectura comestible. La façana de la Casa Batlló és simètrica i està regida per una geometria clara i precisa, que respon a una voluntat concreta: recollir i conduir l'aigua de pluja, evitant que caigui sobre les finestres, i portar-la fins al terra. Com que avui no plou, vaig a provocar una petita pluja artificial sobre aquest balcó per veure quin és el camí de l'aigua. Quan l'aigua de pluja cau per la façana de la Casa Batlló, descobrim el sentit de les seves formes, el motiu que explica els forats, les espirals i les protuberàncies de la pedra. Com si imités els rius i les cascades naturals, on l'aigua, durant mil·lennis, ha donat forma a la muntanya, va modelar artificialment la pedra de la seva façana per provocar petits rierols, degotalls i cascades que fessin arribar l'aigua de manera controlada fins al terra. Imaginant el curs del riu abans que l'aigua arribés, Gaudí va dissenyar una façana d'inspiració natural artificialment construïda. Una creació humana que ens fascina, com la creació natural. La propera vegada que plogui a Barcelona ja sabeu què heu de fer: venir fins aquí
i admirar aquest prodigi d'arquitectura. Per cert, segur que molts heu sentit la llegenda que diu que a la coberta d'aquest edifici hi ha un drac. Les teules serien les escates de l'animal, tacades amb la sang de les víctimes, i la torre, coronada amb la creu, simbolitzaria l'espasa o la llança amb què Sant Jordi el va matar. Si acceptem que aquesta coberta representa el llom d'un drac, la pregunta que ens hem de fer és: què s'ha menjat el drac? Què és el que deforma la seva panxa, com la serp del Petit Príncep que s'havia menjat un elefant? No són les víctimes de la llegenda, ni tampoc la princesa. El que s'ha menjat el drac de la Casa Batlló és el dipòsit d'aigua. Com succeeix a la Pedrera, Gaudí va donar forma lliurement a la coberta del seu edifici per poder situar el dipòsit en el punt més alt possible, garantint així que l'aigua tingués una caiguda per gravetat suficient per generar la pressió adequada a l'última planta habitada. Forma, funció i bellesa sempre estan absolutament entrellaçats en les obres de Gaudí. Darrere de la simbologia sempre hi ha un motiu funcional o d'ús que li dona sentit i una raó constructiva que n'explica els detalls i la gènesis formal. Fins i tot aquesta llança, torre o creu cristiana també amaga un ús funcional. Al seu interior hi ha una escala que permet sortir a netejar el canaló de la coberta i evitar, així, que s'obturin els baixants. Gaudí no ho va oblidar mai. Sempre va intentar oferir les millors condicions possibles als usuaris dels seus edificis, tant quan dissenyava una casa com quan dissenyava un parc. Som en un dels llocs més emblemàtics de l'arquitectura d'en Gaudí. Aquest banc del Parc Güell, amb aquesta forma sinuosa que imita unes onades i envolta la plaça, i aquest extraordinari trencadís que va supervisar en Jujol, amb la vista de la ciutat, és, sens dubte, una de les imatges de Barcelona. Aquest és un lloc per mirar. El banc fa l'hora de brana de la plaça. Des d'aquí podem veure els dos pavellons d'entrada al parc, amb les cobertes, amb aquestes formes que recullen l'aigua, la ciutat i el mar al fons. És el reclam turístic perfecte, que fa que cada any milers de turistes pugin fins aquí. Però aquest no és el motiu que ens hi ha portat a nosaltres, sinó per explicar que aquest banc és un dels millors exemples que hi ha al món de mobiliari urbà, el banc perfecte. La clau aquí està en la forma del banc. Primer de tot, perquè s'adapta al cos. Un, quan s'asseu en un banc, espera que el banc sigui còmode. I aquest ho és, perquè aquesta forma ergonòmica s'adapta a l'esquena i el pla inclinat on seiem realment és un banc còmode. En segon lloc, la forma del banc té en compte l'aigua de pluja, l'aigua que cau i es recull pel respatller i per aquesta zona d'aquí, aquest pla inclinat, fixeu-vos, l'aigua ve cap aquí i es dirigeix cap a aquests desaigües. Aquest sistema de recollir l'aigua a la zona del seient fa que aquest sigui un dels primers bancs que s'assequen de tot Barcelona. Les típiques basses que veiem en molts de bancs quan ja ha deixat de ploure i que ens impedeixen seure, aquí no es produeixen a la zona on nosaltres posem el cul. L'aigua ha passat per aquí, com a molt la zona humida serà aquesta, el camí per on està anant l'aigua, i fixeu-vos, aquestes protuberàncies estan marcant el lloc on acaba el nostre cul, que mai es mullarà per aquesta aigua, per aquesta zona que haurà quedat humida. L'aigua que cau en aquest costat del banc surt pel forat, és conduïda per tot aquest canaló perimetral i salta per les gàrgoles. El banc és el paradigma del Parc Güell, una topografia artificial, emblemàtica, única, bella i funcional. Aquesta acció de recollir l'aigua de pluja i conduir-la és l'esperit que va guiar totes les intervencions que Gaudí va plantejar al Parc Güell.
Quan el 1900 a Eusebi Güell li va encarregar a Gaudí la urbanització d'aquesta zona on encara no havia arribat la ciutat, això era una muntanya, la muntanya Pelada. El sobrenom de Pelada, us ho podeu imaginar, ve de la falta d'arbres naturals en aquesta vessant pelada de la muntanya. Quan plovia, l'aigua s'escorria ràpidament turó avall i no quedava al terreny. El somni d'en Güell era crear una urbanització de cases, amb jardí, a l'estil anglès. D'aquí la K, amb la que va anomenar Parc Güell, acabat amb K. Per convertir la muntanya Pelada en un jardí, Gaudí va dissenyar tota una sèrie de viaductes, camins, escales, que van tallant el curs natural de l'aigua i la van conduint cap a una sèrie de dipòsits, zones d'acumulació, repartides per diferents punts, amb sistemes de filtratge i drenatge que donaven a la terra la humitat necessària perquè hi creixés la vegetació. L'objectiu era recollir tota l'aigua de pluja que queia sobre el terreny i intentar aconseguir que no s'escapés ni una sola gota turó avall. Es volia crear un oasis de vegetació a la muntanya Pelada. De tot aquest sistema hidràulic, el mecanisme més representatiu és la Gran Plaça, on ens trobem. Tota ella funciona com una gran coberta invertida. Tota l'aigua de pluja que cau sobre aquesta esplanada és recollida i conduïda per uns baixants, com qualsevol terrat. Tota l'aigua s'acumula en un gran dipòsit que hi ha aquí sota. Aquest magnífic espai, aquesta sala hipòstila, amb totes aquestes columnes, crea una plaça coberta, un lloc magnífic on poder celebrar un mercat setmanal, tal com estava previst en el projecte original. O també és una plaça coberta on els nens poden jugar els dies de pluja o a l'estiu, quan fa massa sol. Ara bé, totes aquestes columnes que sostenen la plaça superior, algunes d'elles estan buides i per aquí, pel seu interior, cau l'aigua de la pluja que recull la plaça. Això sí, seguint el camí de l'aigua, per veure'l, hem d'anar més a baix. És per aquí. M'acompanyeu? Aquest dipòsit podia acumular 1.200 metres cúbics d'aigua. L'aigua provenia de la pluja que queia sobre la plaça i baixava a través de les columnes, però també recollia tota l'aigua que es filtrava pel vessant de la muntanya i arribava per la paret del fons. Aquesta aigua recollida i acumulada servia per regar el jardí. Un dipòsit és un gran recipient per acumular l'aigua, com una banyera, però al igual que la banyera, si deixem l'aixeta oberta es va emplenant i arribaria a vessar, perquè això no passi, les nostres banyeres tenen un sobreeixidor, un petit desaigua a la part alta. Aquí també succeeix. Si el nivell de l'aigua anés pujant, quan arribés a aquest punt, en el sobreeixidor, l'aigua sortiria per aquí. Voleu saber a on anava a parar aquesta aigua? Per aquí surt l'aigua. La boca del drac és el sobreeixidor del gran dipòsit que acabem de veure. Com sempre amb en Gaudí, però, les coses no responen a un sol ús. Tot està molt més lligat. Aquest famós drac és l'escultura que dona la benvinguda al parc. És l'objecte artístic que atrau els turistes i fascina els infants. Alhora s'ha convertit en la imatge icònica del parc, del trencadís i fins i tot d'en Gaudí. Sobre aquest drac es poden fer lectures simbòliques que connecten tota l'escalinata i arriben fins al temple de Delfos, a Grècia. Però també la raó de ser, l'objecte funcional d'aquest drac, és ser el sobreeixidor del dipòsit. Sense aquest drac, sense aquesta sortida de l'aigua, tot el sistema hidràulic del Parc Güell no podria funcionar.
És així d'extraordinari. Un element simbòlic, decoratiu i funcional. Una obra mestra, una més d'en Gaudí, on res és perquè sí. Quan es parla de l'origen de les formes de l'arquitectura d'Antoni Gaudí, es cita de manera recurrent la inspiració en el món natural. Hi trobem pilars que en arribar al cim s'obren com les branques d'un arbre, o estructures que recorden l'ossamenta o la morfologia d'alguns animals, i decoracions que recargolen seguint l'espiral de Fibonacci, o el que és el mateix, la forma de la closca dels cargols. Avui, però, us vull parlar d'una inspiració més concreta, quan Gaudí trasllada directament la forma natural a la seva arquitectura, sense modificar-la ni tan sols dibuixar-la. Benvinguts a Gaudí, l'arquitecte. Quan Gaudí estava dissenyant la Casa Vicenç i havia de fer la reixa que tanqués el jardí, en lloc de pensar i dibuixar una tanca de motius vegetals, va agafar directament una fulla de margalló que va trobar a la parcel·la i la va convertir, reproduint-la, en la tanca de la casa. Gaudí va mirar una fulla de margalló com aquesta i va veure que la seva estructura en forma de palmera era idònia per construir una reixa. Si aquestes fulles fossin rígides, de ferro, deixarien passar el vent, però impedirien el pas d'un intrús. La forma natural complia les necessitats d'ús d'una reixa, amb l'afegit simbòlic que la planta de margalló ja hi era a la finca. Gaudí, en lloc de dibuixar sobre un paper una reixa amb formes de plantes i flors, per després donar-li el plànol a un ferrer, que amb gran treball artesanal hauria convertit els traços de l'arquitecte en imitacions naturals de forja, va agafar una fulla de margalló del món natural i en va fer un motlle. Amb aquest motlle es podia reproduir de forma seriada la fulla de margalló, en ferro, tants cops com fes falta. Així, combinant un element natural replicat mecànicament amb una sèrie de peces industrialitzades, Gaudí va dissenyar una reixa d'inspiració natural sense haver de dibuixar, pròpiament, cap fulla. Un cas similar de traslació de la natura a l'arquitectura el trobem aquí, a la Sagrada Família. Per poder composar, pensar i dissenyar les figures escultòriques que havien de decorar la façana del naixement, Gaudí va recórrer, com tradicionalment fan els artistes, a models naturals, és a dir, a homes, dones i nens, que feien de model del que havia de ser la futura escultura. La traslació a vegades era gairebé directa, quan a un model se li feia adoptar la posició que es volia i del seu cos es feia un motlle, per després convertir-lo en pedra, exactament igual com amb la fulla de margalló que hem vist abans. Era un buidatge del natural, de plantes, d'animals i de persones, tant vives com mortes, per obtenir formes arquitectòniques i escultòriques que decoressin els edificis. A vegades aconseguia la figura desitjada vestint esquelets humans, amb ropatges i malles, que després es convertien en la forma de l'escultura. I quan no tenia l'esquelet, el feia ell mateix amb filferros. Totes aquestes rèpliques, en guix de la forma natural, eren transformades pels operaris en figures de fang, ampliant l'escala i corregint les deformacions produïdes per la perspectiva, al ser contemplades a peu de carrer. Les escultures de fang es col·locaven a la posició final de la façana per comprovar-ne l'efecte visual i fer les correccions necessàries abans de fer la figura final en pedra. Així, partint de la figura humana modificada artísticament, Gaudí va crear un grup escultòric amb una forta càrrega simbòlica que decora aquesta façana del naixement. El cos humà està sempre present a tota l'arquitectura d'Antoni Gaudí. A vegades hi veiem directament la seva figura, com aquí, a la Sagrada Família,
Però quan no és així, quan en un edifici no veiem un cos humà, hi trobem sempre la seva empremta. Gaudí va dissenyar tot el seu mobiliari pensant en l'ergonomia. Les formes s'adapten sempre al cos humà. Els seus mobles creen una situació, et proposen una posició i te la faciliten. Quan seus a les seves cadires i bancs, els braços sempre troben de forma natural on recolzar-se. Quan t'aixeques, sembla que la teva empremta hagi quedat en el moble. Aquesta ergonomia gairebé directa del mobiliari té la seva màxima expressió en els mecanismes d'obertura de les portes i finestres. Em refereixo als tiradors, les manetes, els poms, a tot allò que s'ha d'agafar amb la mà. Quan veiem els tiradors de la Pedrera aquí, exposats al museu dins una vitrina, semblen escultures de les primeres avantguardes. Aquestes formes, però, més enllà de la sensualitat i la bellesa plàstica que ens desperten, tenen el seu origen en el gest que haurà de fer la mà per obrir o tancar la porta. Per fer un tirador com aquest, Gaudí va agafar un tros de fang. Li va donar la forma de mànec amb la dimensió que volia i directament el va apretar amb la mà, deixant la marca dels 5 dits. Com que volia que el tirador fos ergonòmic per dretans i esquerrans, el va tornar a apretar amb la mà esquerra. Aquest tirador té la forma perfecta per fer el gest que tanca la porta. Un cop més, amb en Gaudí, res és perquè sí. Els arquitectes, des de fa gairebé 2000 anys, ens anem repetint els uns als altres que la bona arquitectura és aquella que compleix la tríada de Vitruvi. És a dir, la bona arquitectura ha de ser ferma, útil i bella. Si un edifici no compleix una d'aquestes 3 categories, no és arquitectura. Si és ferm i útil, però oblida la bellesa, no és arquitectura. És una construcció utilitària, com la majoria dels edificis que hi ha a les nostres ciutats. Si és molt bella i útil, però no es pot construir o, un cop construïda, cau, tampoc és arquitectura. En tot cas, és una utopia. Finalment, si és bella i ferma, però no serveix per res, tampoc en podem dir arquitectura, per molt gran que sigui, encara que puguem caminar pel seu interior. En tot cas, és una escultura transitable. Gaudí creia fermament en aquesta triple condició de l'arquitectura. En els seus edificis, la tríada de Vitruvi està completament entrellaçada i mai saps què va ser primer en el procés de disseny, si la raó constructiva, la utilitat funcional o la bellesa artística. Les 3 hi són sempre presents i no es pot entendre una sense les altres 2. Aquesta és la seva màgia. Benvinguts a Gaudí, l'arquitecte. A la colònia Güell, Gaudí va imaginar una església a 2 nivells, però només en va poder construir la planta baixa. A l'octubre de 1914, els fills d'Eusebi Güell van decidir no continuar el projecte iniciat pel seu pare. Gairebé d'un dia per l'altre, Gaudí va haver d'abandonar l'obra, deixant la construcció tal com la veiem avui en dia. Una arquitectura congelada en el temps, que ens permet admirar la part realitzada i alhora imaginar el que hi falta. En una església, els requeriments litúrgics determinen l'esquema de la planta. L'eix central i la posició de l'altar, així com la disposició dels fidels i l'organització de les diferents dependències, de la sagristia al cor, passant pels confessionaris, fixen d'alguna manera la posició inicial dels pilars i els murs. Un cop plantejada la distribució, s'havia d'aixecar l'estructura, i aquí
arriba la pregunta. Com determinava Gaudí la forma dels pilars, els arcs i les voltes? O dit d'una altra manera, com decidia la bellesa de la seva arquitectura? Ho explica ell mateix. En un dels seus primers textos diu: «Perquè un objecte sigui altament bell, és necessari que la seva forma no tingui res de superflu». És a dir, la bellesa de l'arquitectura ha de sorgir de les condicions materials que la fan útil. La forma ha de ser la resposta a les necessitats funcionals i a les condicions materials d'execució. Per entendre com es dissenya una forma que no tingui res de superflu, hem de pujar al pis superior, a l'església no realitzada. Quan ens passegem per la coberta de la planta baixa, estem trepitjant el que havia de ser el terra de la nau superior. Al paviment hi trobem marcat la posició dels pilars de la futura església, que venen condicionats per l'estructura de la planta inferior. Com ho feia l'arquitecte per decidir la forma amb què l'edifici havia de créixer cap al cel? Gaudí volia un nou estil per als seus edificis religiosos. Tenia el desig de superar el romànic i el gòtic i buscava una estructura estable, autoequilibrada en tot el seu conjunt, que no necessités contraforts ni arbotants per contrarrestar les empentes laterals dels arcs i les voltes. És per això que a les seves obres utilitza sempre formes parabòliques, antifuniculars i catenàries, formes que no necessiten de cap crossa per mantenir-se en peu. La catenària o arc catenari és qualsevol arc que dibuixa una cadena subjectada pels seus extrems. Fixeu-vos, jo puc moure la posició dels extrems, però la forma de l'arc la determina en cada moment la gravetat. Cada baula es tira l'una de l'altra i tota la cadena treballa a tracció pura. Està penjada. Si nosaltres invertim la forma de l'arc i substituïm les baules de ferro per pedres o maons, tindrem un arc catenari que treballarà a compressió pura, sense generar empentes laterals. Per projectar les seves esglésies, Gaudí utilitzava una gran maqueta de fils penjada del sostre. Els punts d'anclatge estaven definits per la posició dels pilars i els murs en planta. Amb aquest sistema, variant la llargada de les cadenes o afegint càrregues puntuals amb saquets de perdigons, que convertien la catenària en un arc funicular, Gaudí podia treballar i assajar la forma del seu edifici assegurant que el comportament estructural seria sempre a compressió, un sistema autoequilibrat que no necessitava contraforts. Amb la maqueta plantejada, Gaudí demanava que la fotografiessin i li revelessin la imatge. Quan tenia la fotografia a la mà, li donava la volta, convertint l'estructura de fils penjada del sostre en un esquema estructural a compressió, recolzat a terra. Sobre aquesta imatge començava a dibuixar. Al Museu Nacional d'Art de Catalunya es conserven dos dibuixos originals de Gaudí, del projecte de l'església de la Colònia Güell, realitzats directament sobre dues fotografies de la maqueta, una de l'exterior i l'altra de l'interior. Sota el dibuix es poden veure perfectament els fils de la maqueta fotografiada, que li proporcionaven l'esquema estructural sobre el qual Gaudí podia pensar el recobriment, la geometria dels forats i els detalls ornamentals de l'arquitectura. Aquest era un sistema d'anada i tornada. Si dibuixant decidia algun canvi, podia modificar la maqueta i tornar a fotografiar-la per seguir projectant. De la mateixa manera, durant la construcció, si decidia variar alguna cosa del projecte, podia modificar la maqueta i comprovar el seu comportament estructural. La maqueta que Gaudí tenia al taller era un organisme viu que l'acompanyava en tot el procés constructiu de l'edifici. Ni la maqueta ni els dibuixos eren definitius, només ho era la construcció acabada. La maqueta antifunicular és una de les principals característiques de l'arquitectura de Gaudí. Un altre element clau, sens dubte, és el trencadís. El trencadís, com el seu nom indica, es fa amb peces trencades.
Aquests fragments provenien de peces trencades per error durant la construcció o peces que tenien defectes de fabricació, podent així reaprofitar-se. A vegades també s'utilitzaven peces recuperades d'altres edificis en desús. Però no ens enganyem, el trencadís no és necessàriament una tècnica econòmica de reaprofitament. Moltes vegades es compraven les ceràmiques més cares i fins i tot s'encarregaven expressament per després trencar-les i recomposar-les en un nou dibuix. La utilització tan manifesta del trencadís en les obres de Gaudí respon a dues raons fonamentals. La primera, de motius funcionals, ja que permet recobrir les formes corbes i arrodonides tan característiques de la seva arquitectura, alhora que ofereix un acabat impermeable que es neteja amb la pluja. La segona, per motius artístics. El trencadís permet aplicar el color a les formes construïdes i dota a la pell de l'arquitectura d'una certa vibració, de caràcter. El trencadís de Gaudí no sempre és ceràmic, també utilitza el vidre. La ceràmica i el vidre reflecteixen la llum. La seva aplicació, en petits fragments sobre una superfície corba ondulant, com les escates d'alguns animals, fan que l'arquitectura gaudiniana brilli sota el viatge diari del sol com un peix irisat. Amb tot, el trencadís, com l'estucat, el pintat, l'esgrafiat o el mosaic, és només una tècnica que pot aplicar-se per aconseguir els resultats més diversos. Gaudí l'utilitza tant per crear o recrear elements figuratius, com ara les formes naturals o els elements simbòlics cristians que hi ha a la colònia Güell, com per crear simfonies de color lliure que anticipen o directament són els primers exemples d'art abstracte de la modernitat, com per exemple l'extraordinària composició cromàtica de la façana de la Casa Batlló. El trencadís de la Casa Batlló està realitzat amb fragments de vidre i quan tens l'oportunitat de contemplar-lo de prop, et deixa bocabadat. A tota la façana hi ha distribuïts cercles ceràmics que semblen ser els detonants del color aplicat. Com si en una làmina d'aigua deixéssim caure gotes de pigment i aquest s'escampés lliurement per la superfície líquida, cada cercle fa explotar un núvol de colors al seu voltant. És molt probable que aquestes peces ceràmiques circulars fossin les primeres a col·locar-se i a partir d'elles, seguint el seu cromatisme, es composés el trencadís de la façana. Una llibertat creativa dels operaris dirigida en part per l'arquitecte. Gaudí deia que el color en arquitectura ha de ser intens, lògic i fèrtil. El color és vida, va afirmar. El trencadís va ser el camí per aconseguir aquest fi. Forma i color, amb Gaudí, mai són perquè sí. Quan el Museu Nacional d'Art de Catalunya ens va encarregar comissariar aquesta exposició virtual sobre Gaudí, teníem molt clar des del primer moment com volíem encarar el projecte. Volíem parlar del Gaudí arquitecte. El Gaudí que es planteja i resol situacions del dia a dia dels futurs habitants dels seus edificis. El Gaudí tenia aquesta capacitat de transportar mentalment els seus usuaris des del soroll del carrer. En aquell moment serien el soroll dels cavalls, de la gent caminant, i a poc l'anava portant i l'introduïa en el seu món. I això ho feia amb una màgia increïble. Com feia això és una pregunta que ens hem fet des del principi i que amb els anys, anant estudiant el Gaudí i anant entenent el procés de l'arquitectura, l'hem pogut resoldre. L'arquitecte, quan projecta un edifici, s'imagina el futur d'un espai construït i s'ha d'imaginar com serà la vida dels futurs usuaris. Això és molt interessant perquè tu t'has de posar en la situació d'algú que està en el dormitori i a primera hora s'aixeca al matí i vol anar a la cuina a preparar-se el cafè. Doncs quin serà aquest recorregut? El farà a les fosques, el farà amb llum natural?
Gaudí es planteja aquestes coses i ofereix solucions alternatives per a cada moment del dia. Sí, però per nosaltres la màgia del Gaudí és que va encara un pas més enllà, i és que quan pensa aquestes situacions, que normalment sempre ens les plantegem des de la pura usabilitat dels espais, va més enllà i pensa en quines emocions estarà sentint aquesta persona quan està a l'espai. I és capaç, a través del disseny d'aquests espais, crear unes atmosferes que poden generar aquestes emocions amb els seus usuaris. I a més ho fa d'una manera que no és estàtica, sinó que és dinàmica. Absolutament tots els seus espais, amb tots els mecanismes que dissenya, permeten d'alguna manera que l'usuari pugui dissenyar ell mateix l'espai, movent les coses, canviant, obrint una finestra, tancant una persiana o tancant una porta, generar l'atmosfera que necessita en el moment concret en el que està desenvolupant una activitat. Jo vaig decidir estudiar arquitectura perquè volia ser capaç d'entendre com afectava l'espai construït en el benestar físic i emocional de les persones. Quan veus obres construïdes com les que va fer el Gaudí, de sobte veus com algú ha sigut capaç de construir un espai que aconsegueix això. I llavors comences a analitzar-lo per entendre, o sigui, com desgranar-ho en petites parts per dir com ho ha fet, on està la clau d'haver aconseguit això. Llavors, precisament, encara a dia d'avui, que ja fa molts anys que estem en el món de l'arquitectura, seguim mirant a Gaudí i descobrim coses que podem utilitzar amb la nostra pràctica habitual. Perquè d'alguna manera resol coses que són atemporals. O sigui, parla de funcionalitats i de sentiments i ho resol d'una manera que, independentment de l'estètica que ha utilitzat per resoldre i dissenyar aquests elements, ho podem utilitzar a dia d'avui. Probablement aplicar una estètica que sigui una mica més actual, però l'essència és exactament la mateixa. Gaudí, més enllà de la imatge, de l'estètica o de l'estil, que evidentment està molt lligat a una època, a nosaltres com a arquitectes avui ens interessa com resol problemes funcionals d'ús del dia a dia, però també és molt interessant i és una cosa que des de la carrera, quan ens ho van començar a explicar, te n'adones també l'enginy constructiu amb què busca aquestes solucions, quina raó constructiva hi ha a darrere, quins mecanismes geomètrics molt clars, que a més eren unes ordres que ell havia de transmetre a uns operaris i per tant no són formes mai gratuïtes, tenen una raó de ser geomètrica i constructiva que quan entres en profunditat te n'adones realment d'on està la genialitat. També hem tingut la gran sort a la universitat de tenir grans mestres que han estudiat en profunditat l'obra del Gaudí i ens han explicat coses que ens han despertat aquesta curiositat per voler saber més i més del Gaudí. Jo recordo el José Luis González i Albert Casals, quan vaig estudiar el màster de restauració arquitectònica, que em van descobrir un món absolutament nou sobre el Gaudí, sobre tots aquests mecanismes tècnics que utilitzava per resoldre coses, amb mitjans que de vegades semblaven impossibles, que qualsevol altra persona amb aquells mitjans hagués sigut incapaç de fer una cosa ni la meitat de bona del que havia fet en Gaudí. Quan t'adones que amb Gaudí les formes mai són gratuïtes, que sempre responen a un ús, a una raó constructiva, és una font inesgotable de saviesa. Per nosaltres és el lloc on mirar i aprendre. No, i la complexitat és absolutament polifacètic, perquè tu intentes entendre per què haurà fet el banc d'aquesta manera o per què serà així la finestra i sempre trobes 20 explicacions diferents que totes són vàlides i cap està per sobre de l'altra. Llavors això és una cosa que fa que la curiositat per entendre per què el Gaudí va fer alguna cosa o com va resoldre alguna cosa no s'acabi mai. Un exemple concret de com ens pot interessar un edifici de Gaudí avui en dia és clarament les escoles de la Sagrada Família. Nosaltres aquest edifici no deixem d'estudiar-lo cada vegada que hem de fer un projecte i intentem veure tot el que resol i com ho resol Gaudí. Gaudí treballa amb una paret molt prima. Quan tu fas una paret alta, vertical, recta, és molt fàcil que pendegi i a més té l'empenta del vent i és una paret que l'has de rigiditzar. O fas la paret més gruixuda o hi poses una sèrie de pilastres. Ell fa una cosa molt intel·ligent, fa la paret ondulant. Llavors, només amb la geometria que li dona ja fa que aquella paret, així de prima, sigui rígida, sigui resistent. Les escoles són un exemple molt clar de com el Gaudí, amb uns mitjans econòmics molt limitats, amb un material molt simple, com és una simple resilla, aconsegueix fer una geometria
molt senzilla, que és una estètica realment que genera moltes experiències positives quan entres dintre de l'espai. Aquesta ondulació li dona la imatge. És aquesta imatge que a tots ens sorprèn i ens fascina quan ens acostem a l'edifici. Té les parets ondulants. No són ondulants per donar-te una forma bonica. Són ondulants perquè necessita aquesta ondulació per fer rígida la paret. Llavors mires la coberta i aquí tornes a trobar unes onades. Com fa Gaudí aquestes onades? És res, senzillament amb unes bigues, però en comptes de posar-les horitzontals o inclinades, com fem nosaltres, cada biga la va moguent. I de la rotació de les bigues surten les onades que crea les pendents per les que surt l'aigua. Amb un sol gest, amb una sola instrucció que els donava als operaris, resolia la recollida de l'aigua i alhora creava un edifici que 100 anys després ens resulta atractiu. L'objecte de l'encàrrec era com podíem fer una exposició en línia del Gaudí. I d'alguna manera, clar, inicialment només pensàvem en aquesta exposició en línia, amb les peces que hi havien exposades al Museu Nacional, fins que vam caure en dir les peces són molt maques, però clar, com a arquitectes ens costa molt explicar-les descontextualitzades, perquè l'arquitectura sense context perd pràcticament tot el sentit. I llavors vam pensar, el Museu Nacional d'Art de Catalunya està a Barcelona, que és on estan gairebé totes les obres del Gaudí. Per què no fem uns vídeos que ens permetin contextualitzar aquestes peces i explicar aquest Gaudí arquitecte que tant ens interessa i que tant ens agradaria que tothom conegués? Com que no podíem portar els edificis de Gaudí a l'interior del museu i tampoc ens van deixar endur-nos aquests elements en els edificis, vam creure que el vídeo és el que ens permetia fer aquesta connexió. D'aquí el format d'aquesta exposició en línia.